Sisplau. Sí, Sí, perdona. perdoneu. Segur parlant, però... Vale, podem parlar, Si us estan de l'esquena. Molt bé. Doncs tenen tota aquesta part d'aquí, Sí. totes les vinyes de Celdoni i part de la partida de Portocolet, tot això ho poseu a darrere, a les muntanyes hi ha prades. I allà també? No, o sigui, tot això, bé, aquí tens... Molt bé, sí? Sí. Van complir i a més nosaltres ens van dir, mireu, nosaltres la nostra idea era quan van veure l'edifici de Vimbodí, que no és històric, però sí que ja el tenien fet, o sigui, nosaltres han invertit més coses. No sé la quantitat exacta, però a vegades que li he dit al propietari, i no m'ho ha dit Molts mai, diners. però diu molts diners, i bueno, m'ho crec, m'ho crec. Bueno, com... Ha sortit un raig de sol, però ja tornat a marxar, Poblet. No, pot ser que anéssim per allà darrere? No. Igual Ah, només que no me'n recordo.